stranger. Thousand tunes ringing in my ear, no time for conversation. Thousand channels fly to my brain, no thought, just sensation. Don't look at me. Don't look at me. Or feel, cause nothing here is real. Your presence here is just a fact, and to me it don't mean much. Your face to... Bueno, de moment portem uns 32 quilòmetres. Acabem de passar el riu de la Muga i de moment això és bastant planet. Ara puja una miqueta, però bueno, hi ha molts zones de conreus, planera, etc. Això encara està lluny dels Pirineus, tot i que encara ens queden uns 80 quilòmetres i ja veurem com el paisatge. Disconnected.
direcció Beudà, una zona ja molt maca, ja ha canviat el paisatge, tot molt més verd, amb vegetació. Ja portem 60 quilòmetres, i bueno, de moment es va fent prou bé, perquè de moment doncs hem fet uns 1.000 metres de desnivell, no arriba, i bueno, la marxa és prou bona. Ara estem a punt d'arribar al poble de Beudà. Aquí dalt, no sé si es veu, hi ha una mena de fortificació. Ara estem aquí. Ens ha faltat tot això. Bueno, estem a la zona d'avitallament de Beudà. La gent està bastant cansadeta. I bueno, anem ja cap a dalt per afrontar l'avitallament 3 i la cronoescalada. Vale? Primeres muntanyetes de lo que serà l'aperitiu o de lo que és els Pirineus. Bueno, allà dalt veieu el castellot de Beudà que abans he comentat. Aquest home d'aquí al davant és d'Alemanya, de Frankfurt, i ha fet molts quilòmetres per venir a córrer aquesta cursa de 7 dies. Sí, que algú deu tenir aquesta cursa, que bé, doncs em sembla que és un 47% dels inscrits són estrangers. Déu-n'hi-do. Bueno, anem a continuar fins al següent avituallament i a partir d'allà comença l'Udu. Amb el tercer avituallament, a punt d'agafar el que és l'etapa més dura o la zona més dura de l'etapa, que són uns 30 quilòmetres i uns, no sé, estem en la cota 300 i hem de pujar a 1.460 metres, o sigui, uns 800 metres de pujada. No us passi res. Vinga.